Kròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Primera part. Una història de Sleipna Soroksalm. Capítol 6. Identificació de presoner. Codi: Guàrdia 612. Planta 1. Al pati s'esperava un transport eruga frigorífic que havia portat queviures i provisions al recinte i, de tornada, s'enduia els morts dels darrers dies. Cossos per reciclar no tenia clar amb quin objecte, però preferia no pensar-hi. Ja era prou estrany el menjar que els alimentava. En aquell vehicle viatjaria Kròtec fins a la planta número 1 de Nuxe per incorporar-se a l'equip de vigilància del gran complex. El conductor esperava que carreguessin els cadàvers quan el supervisor del centre va acompanyar Kròtec fins al furgó. Complint les normes de trasllat de presos ascendits, no li havia calgut vestir-se cap granota criogènica, només els braçalets electrificats, tot i que aniria subjectat al seient per un cinturó que s'obria amb una clau custodiada pels guàrdies que l'esperaven a destinació. Tampoc no li importava. No tenia intenció d'escapar-se perquè sabia que no aniria gaire lluny. La seva possibilitat radicava en aposentar-se a la planta principal, grimpar el més amunt que se li permetés i esperar l'ocasió propícia per fugir amb garanties. Imitant el conductor del vehicle i obligat per les normes, Kròtec es va col·locar el casc de suport respiratori, es va acomodar a la cabina i després es va acomiadar del supervisor que l'havia fermat al seient i que abans de retirar-se encara havia fet una referència humorística sobre Titsei. Alguns guàrdies, feia poca estona, l'havien animat a trobar una altra mascota en arribar al nou destí. No havia fet cap comentari. El motor va rondinar com si no volgués posar-se en marxa. El vehicle era vell, gastat i només el mantenien per travessar el feréstec desert que anava d'un complex a l'altre. L'atmosfera era pesant, molt més que en d'altres planetes on havia estat. El cel era vermell tothora i sempre bufava un vent escalfat que arrossegava partícules de grava i de pols que picotejaven la pell com si volguessin perforar-la, a més d'ajudar al moviment constant de la munió d'insectes voladors que transitaven per aquelles contrades i que, a la mínima badada, s'introduïen a la boca dels despistats. Ell, abans de posar-se el casc auxiliar de respiració, ja se n'havien passat uns quants, que de ben segur s'havien introduït al recinte vidriat en cada tancar i obrir de portes, davant les riallades del conductor del transport. El vehicle va arrencar i es va introduir al túnel de transició. Kròtec va sentir com les impenetrables portes del centre es tancaven darrere seu. Es va imaginar presoners i vigilants que es devien preparar per anar a la mina. En pocs minuts tothom estaria treballant. El conductor va estossegar i se'l va mirar. «Has tingut sort, Murri. Deixar aquest lloc és com una resurrecció. No recordo un indret més immund que aquest catau. És la pitjor mina de l'explotació. Però si t'han refet per convertir-te en un bioform, com en diuen a la principal, és que tu vals. És el primer cop que passa en aquest cau de merda». Kròtec li va fer una llambregada. Quan l'havia vist per primer cop, li havia semblat que estava tan ressec i descolorit com els paratges erms que travessaven.
Estava segur que era un lipaxià. Semblava vell i pocs, a banda dels originals, podien resistir tants anys un lloc com aquell. Va calcular el temps que feia que havien deixat el complex. Els miners estaven a punt de començar a barrinar. L'home es va escurar la gola. Tenim una bona jornada de viatge. Jo xerro molt, però veig que tu ets de poques paraules. Em dic Crino, vinc de l'Ípex, aquí al costat. I tu? Soc en Cròtec, vinc d'Otretam. N'has sentit a parlar? Entesos, ja m'ho semblava que eres d'Otretam. N'he conegut d'altres del teu planeta. Com que t'estaràs a la planta número 1, ens veurem sovint. Jo conec molta gent, et puc ajudar. I em convé tenir un company com tu. Amb el teu cos i el meu cervell podem fer grans coses. Ho va manifestar rient i movent el cap. Cròtec va assentir i va aprofitar la voluntat de xerrameca del seu company. Digues, Crino, hi ha algun ensumador a la planta número 1? L'altre accelerava tot el que l'eruga metàl·lica li permetia i semblava complagut per la pregunta i la possibilitat de conversa que faria més amena la travessa. Sí, tant, més d'una vintena. Hi ha un munt de galeries. Jo no he estat a totes, però sí que n'he vist unes quantes. Els oftis són molt especials i estan bastant protegits. Tenen un do, no hi ha dubte. Els he vist ensumar el gas a 100 peus de distància. Els permeten de viure en un poblat petit, dins el descampat envidriat que envolta el recinte emmurallat. Els deixen fer. Tampoc no poden fugir perquè no tenen accés als indrets d'entrada i sortida de les naus. És a dir, no tenen possibilitat d'escapar i moririen si s'endinsessin en aquest maleït desert. Ja fan prou resistint l'aridesa de Nuxe. Una detonació esgarrifosa va fer trontrollar el transport. L'home va frenar de cop i va treure el cap per la finestra. Els meus testicles, ve de la mina, ha explotat! Just en aquell moment, dues deflagracions més s'escampaven arreu. L'home suava. Hem tingut sort de marxar abans de les explosions. Ara seríem morts. Mira, un núvol fosc cobreix tot l'espai del complex. Allunyem-nos abans el vent no ens el porti. Ja veig que no tornaré a venir per aquí en molt de temps. Pobra gent, quina mala mort. Sí, aquell lloc quedava inutilitzat per molt de temps. El gas s'havia escampat pels encontorns de la presó, fent irrespirable l'aire i escampant la seva dolçor destructora. Cròtec s'imaginava com aniria tot. Vindrien les brigades de neteja de la central. Primer caldria esperar que s'apaguessin els focs que cremaven. Després s'afanyarien a recollir el gas que romania surant en el terra del complex i dels encontorns, com una catifa de vellut enverinat. Més endavant, molt més endavant, mirarien de recuperar les galeries practicables on encara es pogués extraure gas. Revifarien aquell indret repugnant per tornar-lo a explotar. Però tots els que s'havien rigut de Titsei, els que l'havien torturat, els que no l'havien ajudat i els que havien contemplat com moria sense fer res, ja no existirien. Els privilegis d'un guàrdia, com ell, incloïen la lliure circulació per l'interior de les mines i coneixia totes les directrius de vigilància del recinte, incloses les càmeres i les gravacions. Sabia com esquivar-les. La nit anterior s'havia preocupat de preparar una trampa mortal a la galeria on havia treballat. Només calia esperar la primera barrinada per desbocar el cavall apocalíptic i destruir per complet aquell infern. Qualsevol testimoni de la seva acció quedaria abrusat per la foguera emmetzinada produïda per la combustió del gas alliberat. Titsei es mereixia un gran funeral i aquella pira d'un vermell blavós era el seu homenatge a l'amic perdut. El conductor forçava el transport per evitar que la pestilència dels vapors mortals
els pogués atènyer. Cròtec es va posar la mà a la butxaca esquerra, sota el nou número amb què l'havien designat, i va palpar la clofolla fumada. Es va adreçar al seu acompanyant, que s'havia calmat en agafar distància. I digues, els ensumadors que teniu a la planta número 1, de quin color són? L'home se'l va mirar, va fer una ullada al retrovisor, el va llambregar de nou i va esclatar a riure. Ets més divertit del que sembles, ens ho passarem bé a la gran central, ja ho veuràs. Cròtec no va respondre, només un moviment de cap aprovatori. Aquell xerraire era el primer de molts aliats que hauria de captar per sortir del planeta i per aconseguir que la llavor de Titsei fructifiqués. Heu escoltat el capítol 6 de la primera part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Cròtec d'Òtretam. Un relat de Slengna Soroxalp.